Hola, sóc la Montse de Cicles Enric. Un any més volem participar de les festes de primavera, que aquest any, per tot el que hi ha, doncs ho farem de manera virtual. La primera curiositat és que sóc la segona generació d'una botiga portada per dones en un negoci d'homes. I és per això que vull agrair a tots els nostres clients amb aquests últims 41 anys que ens han fet confiança. Moltes gràcies, perquè sense tots vosaltres, nosaltres no existiríem. Mireu, la primera curiositat que us vull ensenyar és el trax. Segur que us heu trobat sortir amb la quitxalla. Sortim tots amb el somriure i amb quatre passes la criatura es cansa. I llavors ja venen les males cares. Aquesta peça, posada a la tija de seient de la bicicleta d'un adult, fa que pugueu acabar la sortida estupendament. Es lliga a la potència de la bicicleta de la criatura petita, l'arrossegueu l'estona que convingui i quan ja se li va el mal humor, això torna al seu puesto i acabeu de fer la sortida estupendo. Si voleu més explicació, estem a casa nostra, a Cicles Enric. Però tant a Instagram com a Facebook hem penjat un vídeo fa dies que el podeu veure, que us agradarà molt. La següent curiositat, no tanta novetat, però sí que és curiós, encara hi ha molta gent que no ho sap, els que van amb tubles, que són aquests pneumàtics sense càmeres, si rebenten amb una pedra o amb una branca, us quedeu tirats enmig de la muntanya. Amb aquesta peça, que és una cola i cautxú amb pols, dones la solució amb 5 minuts de rellotge. Si passeu per la botiga us ho explico més en detall, que no vull fer-me llarga. Els que aneu amb càmeres i també passeu per aquella ratxa que punxeu moltíssim, doncs hi ha unes càmeres amb líquid antipunxades i aleshores podeu allargar almenys 6 mesos sense haver de canviar una càmera. I tot això doncs és bastant gratificant quan vas en bicicleta. Després teniu com a novetat els pedals magnètics. El teniu aquí. Hi ha persona que vol sortir en bicicleta, que vas amb cert ritme, però que se t'escapen els peus. No vols anar lligat perquè has provat els pedals automàtic i aleshores et fa por perquè saps que cauràs. Si més no, fins que no li agafis confiança. Doncs aquests pedals magnètics se'ls hi posa una peça de ferro a la sola de la sabata, una sabata específica per anar en bicicleta, de tal manera que aneu agafats, subjectes, sense anar lligats. Traieu el peu, doncs com si baixéssiu de la bicicleta de manera normal i no heu de patir perquè no caureu. Veieu? Queda ben agafat i surt molt fàcilment. Amb la mà sempre costa més, però quan esteu a sobre de la bici és molt fàcil. I per últim us volia explicar doncs que bueno, disposem de bicicletes elèctriques. Aquí us he portat aquesta mostra amb quadro d'alumini. Aquesta en qüestió porta frens de disc hidràulic, que és molt agraït, i que la podeu fer servir doncs, tant d'esbarjo com si voleu anar a la feina i arribar sense suar. Així que us faig un tastet del que tenim a la botiga. Si necessiteu més informació, doncs res, estem al carrer de les Creus número 17 i tenim les redes socials doncs, entre Facebook i Instagram, que us atenem aquí i allà. Doncs moltes gràcies, espero que us hagi agradat i ens veiem a casa.